La cinta de caixa rodona automàtica al voltant de la màquina està dissenyada per embolicar el segellat de la cinta de segellat de llaunes d'aliments. Millora eficaçment el segellat i la plenitud de la cinta de segellat. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament de l'interfície de pantalla tàctil, que és senzill i clar d'utilitzar. I la estructura és raonable i estable, còmoda i ràpida i alta eficiència de producció. Millorar la qualitat de les llaunes i els segells de cinta per garantir la vida útil dels aliments.